Cada uno de nosotros usamos el transporte público diario, o sea, diariamente. Aunque hayan habido mejoras como las zonas horarias, ¿tiene usted previsto algún tipo de descuento? Quan algú paguem un bitllet o alguna cosa, hem de saber en tot cas que estem pagant la meitat o una mica menys del que costa. Nosaltres apostem per incrementar el transport públic. És a dir, el transport públic des del metro, per exemple, a partir del 14 d'abril tindrem metro per la nit, incrementar el servei, que vol dir el metro més hores. Que al cap de setmana puguem augmentar la freqüència. Augmentar les línies. Prefereixo que augmentem servei que no anar a unes polítiques de reducció de preus. Yo tengo un problema, son las radars, ¿vale? Si las multas, si es poguessin fer més barates. I, per exemple, hi ha carreteres com la Ronda, per exemple, que la Ronda es podria augmentar a 100 o a 110, per exemple. O sigui, les multes són més barates, i també treure punts. Lo de treure punts, amb 8 punts no faig res, saps? Estic davant d'un ciutadà que sembla que la cribillen a multes. Els radars han estat un gran instrument. La velocitat és un gran adversari. Tenim 48 morts a l'any, però tenim més de 10.000 ferits. Ha anat molt bé a les rondes, ostres, si et passes molt ja et sents com controlat, no? Globalment ens evitem molts ferits i molts morts. Molts de nosaltres ens volem independitzar i no hi ha tela. Un tema bàsic que jo t'he de dir que em sembla que és el gran problema que tenim. A Espanya som un país de propietaris. On hem de posar més èmfasi és en generar habitatge de lloguer. Començar a generar habitatge de lloguer, construir nosaltres habitatge protegit i remodelar i rehabilitar edificis. I l'altre és subvencionar lloguers. Cada vegada haurem de fer més lloguer no limitat en el temps.